vam començar l'any 95, pensa que en el nostre territori estava Daniel Belda, un poc més al sud estava en Alacant Mendoza, Enrique Mendoza, però no n'hi havia més de 4 o 5 projectes en tot aquest territori dedicant-se un poquet a fer vins un poc especials, no? El repte era això, anem a tratar de posar en marxa un projecte i tratar de fer un vi el més especial possible. Anem a apuntar alt i anem a veure fins on som capaços d'arribar. Anem fijant-se un poquet en què fan, per exemple, el Priorat, què fa la gent al sud de França, què fa la gent a Itàlia, anem a Xile, anem a Argentina, anem fijant-se un poquet en quines maneres de treballar podíem provar a implantar-les així i fer assajos, a veure quin resultat donen, i al final crec que han trobat la nostra fórmula màgica, podríem dir. És un procés, jo crec, que té molt de tècnic, d'intentar estudiar i d'intentar aprofitar tots els avanços que ha fet l'agronomia, l'enologia, no? Però també té un altre procés de revisió històrica i de tindre molt de respecte per una història d'una zona vitícola que té possiblement 2.000 anys d'història, no? El nostre treball bàsic ha sigut en viticultura. En viticultura hem fet moltíssimes proves, moltíssims convenis de col·laboració amb la universitat, provant precisament varietats, tratant de recuperar varietats autòctones, no les del segle XX, sinó del segle XIX i abans, com per exemple la Mandó. A poc li han trobat el punt, li han trobat la manera de cultivar-la, que al final és en este doble emparrat que fem, i sempre necessàriament en una doble verema tenen que passar primer a replegar els raïms més grans i en una segona verema, les 2 o 3 setmanes, passar a replegar els raïmets més menudets i vinificar-la també d'una manera especial, que pensem que on millor se pot vinificar la Mandó clarament és en les àmfores, en les gerres. Així és un puesto on el mestre bodeguer ho té que fer tot sense recursos, sense més recursos que no és qualsevol cosa, que la seva intel·ligència, que la seva intuïció i que això que té cita a la mà. Aquestes gerres tenen la temperatura, i així hi ha la temperatura que volem, així hi ha la quietud que se necessita, així hi ha l'oscuritat que fa falta per això, la ventilació que van saber donar-li de tants anys, que fica't així s'han trencat cabassers de terra i s'ha excavat això amb poc de mimo i amb poc de cuidado. I tot això que s'ha fet així tenia que estar apagat, tenia que estar parat. Este era el reto. I he tingut la sort de que Pablo és aquest mestre bodeguer i, bueno, anem a posar això en funcionament, anem a posar-ho i anem a donar a tot el món la participació de dir, anem a poder provar aquest vi que se fa així com se feia potser fa 2.000 anys. De moment, els resultats actuals per nosaltres són suficients per a continuar apostant cada volta més, de manera més clara, per aquest sistema de vinificació que pensem que té molt de sentit i que pensem que inclús podria ser una tendència a seguir un poc o que veurem créixer en els pròxims anys. Hem de ser capaços de fer els vins, de continuar fent vins bons i si pot ser més bons encara, però necessàriament tindran que ser vins originals i vins autèntics, vins més purs, que d'alguna manera definisquen millor el nostre territori, el nostre clima, la nostra història.